Gran part dels anys 80 i 90, les socialdemocràcies majoritàries van acceptar que el model de desenvolupament natural era el neoliberal, amb un grau menor que les dretes, segur, amb una major sensibilitat social, socialliberalisme, també, però que en realitat el mercat, i el mercat tal com es pensa pel neoliberalisme, era el model natural d'actuació i de desenvolupament. La socialdemocràcia com a tal, la socialdemocràcia majoritària, va fracassar. I hem d'acceptar que un nou moment històric ens han canviat totes les preguntes. I per tant haurem de buscar, i aquesta també és una feina del debat del nou espai polític, aquestes noves respostes.